i anem a fer una mica de màgia, la tercera i última part del conte del pare Janàs, el gegant que tenia 7 pams de boca i 7 pams de nas. Molt bé, doncs, mans, màgia, ens passem la màgia pels cabells, per la cara, per un braç, per l'altre braç, doncs aquí comença la tercera i última part de la història. I diuen que el cas és que la germana petita havia tornat a casa el rei i venia amb la manta arrossegant així com... Però des de dalt de tot, des d'una de les finestres, les germanes, com que eren 20, segurament alguna d'elles devia estar vigilant o totes devien estar vigilant per tot arreu, se'n van donar compte doncs, que la germana petita venia amb la manta xaix i xaix i es van morir d'enveja i estaven molt enfadades i bé, el cas és que se'n van anar a parlar amb el rei i li van explicar: rei, t'hem de parlar d'una cosa, t'hem de dir una cosa, que la nostra germana, la més petita, està a punt de tornar, ho ha aconseguit molt bé. El que passa, mentre està arribant per la porta, sabeu què ens ha dit? Ens ha dit que això de la manta era bufar i fer ampolles, que això era una coseta petita, que ell era capaç de fer això i molt més, i que era capaç fins i tot d'aconseguir d'agafar-li les botes del pare Janàs encara que estigués dormint. El rei es va quedar així com... Ha dit això? Que podia aconseguir les sabates del pare Janàs? I que això d'haver aconseguit la manta no hi ha res? Doncs la va fer venir i la va enviar cap a casa del pare Janàs. El gegant que tenia 7 pams de boca, plup, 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 plup. Imagineu-vos una boca així gegant, i 7 pams de nas. El cas és que la nena va travessar les 7 fonts, va travessar els 7 ponts, va pujar 7 vegades, 7 pujades, va baixar 7 baixades, va girar a l'esquerra 7 vegades i va girar a la dreta 7 vegades, fins a arribar ni més ni menys que a casa del pare Janàs. El cas és que ja des de fora se sentia roncar el gegant així com... I clar, la nena va pujar una altra vegada per l'arbre, va baixar per una de les branques i va deslaçar d'allò, els cordons, els va desfer i va treure una sabata i quan la va treure de cop i volta el gegant es va despertar. Mare! Mare! Una puça m'està picant el peu petit. Bé, un dels peus. I just va dir això, es va tornar a quedar clapat així com... El cas és que la noieta que quasi es mata amb la sabata del gegant va tenir temps d'agafar l'altra sabata. La va desfer. Va treure els cordons i va treure la sabata i la va llançar al terra. I la sabata al papalla, pum! I el gegant una altra vegada. Mare! Una puça m'està picant el peu! I just va dir això... Es va quedar clapadíssim. El cas és que el pare Janàs estava ara sense sabates. I aquestes sabates, just tocat a terra, van passar una cosa que és com pam! Es van quedar així com petitotes i se les va poder posar aquesta noieta. O sigui, la petita de les 21 germanes. Us en recordeu que aquesta història eren 21 germanes, no una, dos o tres, eren 21. I la més petita de totes era la que estava visquent aquesta aventura. El cas és que havia aconseguit les 2 sabates. Se les havia pogut posar, tot i que feien una mica de mal olor. El cas és que ja sortia per la branca quan va venir la mare i li va dir: com és que estàs dormint sense sabates? I el gegant es va despertar. Coi, ahir algú em va robar la manta i avui m'han robat les sabates. A partir d'avui ja no penso dormir més.
Em quedaré a la finestra i vigilaré que torni a aparèixer el lladre. I quan torni a aparèixer el lladre, me'l menjaré. El cas és que el gegant va mirar per la finestra, va mirar per tot arreu, però no va veure ningú perquè la noieta, la petita de les 21 germanes, corre que correràs, quasi volava amb aquelles sabates i ja tornava a ser una altra vegada al castell i les germanes una altra vegada amb cara de desesperades. Com és que aquest gegant no s'està menjant aquesta nena? I com és que aquesta nena està aconseguint superar totes les proves? El cas és que no van deixar temps a que la nena vingués, que se'n va anar directament al rei i li van dir: ai, mira, ho ha aconseguit una altra vegada i ja està vinguent cap aquí. Però saps què passa, rei? Està rient i està dient que això ha sigut una cosa molt petita, que ella és capaç de portar ni més ni menys que el pare Janàs, o sigui, el gegant de les 7 boques i els 7 nas, allà mateix, a Palau. I el rei: això és una bogeria, però com pot ser que digui aquestes coses a aquesta nena? Que sí, que ha dit que avui mateix iria. El cas és que el rei va demanar a la noieta, o sigui, la petita de les 21 germanes, que li expliqués això, i ella li va dir: no, però si jo no estic dient això no és veritat. I totes les germanes: anda, que no és veritat, sí, mira, ho està dient, ho has dit abans, que sí, ho has dit abans, sí, jo ho he sentit, sí, jo també ho he sentit. El cas que, clar, com que eren 20 contra 1, al final, la germana petita va haver de tornar a fer el camí i tornar, busca que buscaràs, ara havia de portar el gegant cap aquí, i és que, carai, que no sabia com fer-ho, ostres! I va sortir del palau i va tornar a fer una altra vegada el camí. Va trencar 7 vegades a l'esquerra, 7 vegades a la dreta, va fer 7 pujades, va fer 7 baixades, va travessar 7 ponts, però abans de creuar les 7 ponts va trobar ni més ni menys que un poble. I allà, abans de passar les 7 fonts, va tenir una idea. Sabeu quina idea va tenir? Era una idea una mica esbojarrada, no era una idea així com normal i corrent. Sabeu què va fer? Doncs ni més ni menys que aquesta nena se'n va anar fins a casa al fuster. I quan va estar allà li va dir: fuster, m'has d'ajudar, sisplau, m'has d'ajudar, perquè és que tinc un problema molt gros. I el fuster li va dir: quin problema tan gros tens? I ella li va dir: és que no t'ho puc explicar, però m'hi va la vida. O sigui, és un problema de vida o mort. I clar, i aleshores el fuster, doncs si és un problema així, doncs ja t'ajudo, què necessites? Diu: m'has de fer ni més ni menys que una caixa geganta. Vull dir que sigui molt, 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 molt llarga, més o més compta d'aquí fins allà, i també d'ample d'aquí fins aquí, val? Vull dir, però que sigui molt grossa, val? O sigui, i va fer ni més ni menys que va fer un taüt, una caixa on es posa la gent que mor. El cas és que amb aquesta caixa, i una mula, evidentment, perquè ella no podia agafar aquesta caixa, imagineu-vos, una caixa així gegant perquè el gegant hi cabés a dins, se'n va anar fins a casa el pare Janàs. I què creieu que va passar? Voleu que us ho expliqui? No, us dic una cosa, no el va matar. O sigui, el pare Janàs, ningú... Bé, espera, no us explicaré, que això ja sembla una mica d'espoiler. El cas és que diuen que la noieta amb la mula va arribar amb aquesta caixa fins a davant de casa del pare Janàs, que us en recordeu que tenia 7 parets, 7 portes, 7 finestres, 7 xemeneies, vale? I per tant, estava allà, el pare Janàs, clar, estava esperant el lladregot o lladregota que tornés per menjar-se'l. El cas és que estava allà i el pare Janàs va veure aquesta noia que portava aquesta caixa, aquest taüt, i anava plorant. Ai, mareta, ai, pobra mi, és que no puc pobra mi. I clar, i el gegant que estava mirant des de dalt de tota la finestra,
Li va preguntar, què et passa, noia? Com és que estàs així plorant? I ella, és que vaig enterrar el meu marit, que se m'ha mort i és que l'he d'anar a enterrar i per això duc aquest ataúd. I el gegant va mirar aquell ataúd i va dir, que t'has begut l'enteniment, però si és molt gran això, t'has passat de mides. I ella li va dir, no, que el meu marit és molt llarg, és molt alt, és molt. I el pare Janàs va dir, no hi ha ningú tan alt ni tan guapo com jo, per tant, això que estàs dient, això no pot ser. I ella, que sí, però si és més alt que tu, deu fer un parell de pans més que tu. I ell, que no, però sí, aquesta caixa. Però no pot ser que ningú hi càpiga aquesta caixa. Qui podria cabre aquesta caixa sóc jo. I ella va dir, no ho sé, jo ja t'ho dic, és que el meu marit és molt més alt que tu. Sabeu què va fer? Va baixar de la finestra, i ell mateix es va posar dintre aquella caixa. Mira, veus com t'ho dic, aquesta caixa em va perfecta. Jo sóc el més alt del món, jo sóc el més alt del món. I de cop i volta ella, pam, tanca el taüt, o sigui, tanca la caixa. I amb aquesta caixa i amb la mula, se'n va anar cap a Palau. I sabeu què va passar? Flipareu, al·lucinareu. Clar, per tot el camí, mentre anàvem fent el set, com començava? Havia d'anar 7 vegades a l'esquerra, 7 vegades a la dreta, havia de fer 7 pujades, 7 baixades, havia de travessar un pont i havia de travessar 7 fonts. Doncs com va fer tot això, imagineu-vos el soroll que feia el gegant a dins. Deixeu-me! Com és que m'heu tancat aquí? Com és? Per què em tanques, noia, sisplau? Deixa'm sortir! Si no surto ara mateix, et cruspiré! El cas, imagina't, l'enrenou que feia aquest gegant amunt, avall. Feia uns crits que espantava a tothom. I clar, amb aquests crits, tota la gent de Palau, o sigui, totes les 20 germanes d'aquesta, de la germana petita, o sigui, d'aquestes 21 filles, doncs 20 es havien quedat a Palau i sabeu què van passar? Que aquestes vegades ho van veure i ho van escoltar i van veure com el gegant s'anava acostant. I jo no sé si de l'enveja o jo no sé per què de la seva malifeta va passar una cosa. I és que elles, cada una d'elles, cada una d'aquestes 20, es van quedar convertides ni més ni menys que es van convertir ni més ni menys que en estàtues. I van ser unes estàtues precioses, perquè van decorar aquell jardí del Palau per sempre més. I sobretot no van molestar gaire més. I ara m'imagino que voleu saber què va passar. Doncs que la germana petita i el rei doncs es van casar. Li van fer una festa increïble, que van tirar coets artificials, van fer un gran banquet i van convidar tot el poble. Però sabeu qui era el padrí de noces? Us ho explico, no us ho creureu. Doncs el padrí de noces de la germana petita i del rei, sabeu qui va ser? Va ser ni més ni menys que... Us ho explico o no us ho explico? O us ho deixo per un altre dia? Doncs, el testimoni, vull dir, el padrí, va ser ni més ni menys que el mateix gegant, que el pare Janàs, aquest que té 7 boques i té 7 nassos. Us ho podeu creure? Doncs sí, evidentment, clar, com va sortir d'aquella caixa estava una mica enfadat, però després van parlar i la veritat que tot es va arreglar. I diuen que sí, que una cosa van fer és que el van dutxar de cap a peus perquè si no allà hagués espantat tothom. I de 7 llençols em van fer la seva camisa. I va estar guapíssim i van fer una festa i sabeu què va passar? Doncs que a mi també m'hi van convidar, però quan vaig arribar diuen que ja no hi havia res, tothom s'ho havia menjat. I jo vaig haver de menjar-me un os que quedava, perquè és que tenia molta gana i em vaig menjar aquell os. I sabeu què ha passat? Doncs que s'ha quedat aquí. Ara no ho podeu tocar, però si ens veiem i toqueu aquí, ja veureu. Aquest os que jo em vaig menjar a aquella festa, doncs està aquí. Doncs, i si algú no s'ho vol creure,
Sabeu què passa? Doncs que vingui a casa i li ensenyaré. I aquesta història que us he explicat, que ha durat 3 dies, catacric, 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 i catacrac, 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 ara mateix, ni més ni menys, sabeu què ha passat? Què ha passat? Doncs que s'ha acabat. I ara torno a posar els comentaris i em direu aviam si us ha semblat bé. Us ha agradat aquest final? Us l'esperàveu? I anem a fer l'endevinalla.